Quan Europa vivia el seu pitjor moment al segle XX, en la Segona Guerra Mundial, escrivia Stefan Zweig. Mai va patir una generació tan gran hecatombe. S'ha destruït tots els ponts entre el nostre avui, el nostre ahir i el nostre després ahir. És com si l'escriptor vienès ens parlara a nosaltres, europeus del segle XXI, perquè en aquell moment, com ara, tot sembla perdut. Tanmateix, 8 anys després d'aquest llibre, Europa feia un pas endavant i formava l'embrió de la Unió Europea a base del carbó, l'acer i la voluntat comuna. Avui es compleixen 70 anys d'aquell acord transcendental que ha canviat les nostres vides. Un pacte que ha transformat els nostres països, a les nostres regions, a aquesta gran família de 446 milions de persones. De l'Erasmus a l'euro, de la fi de les fronteres a l'imperi de la pau, del respecte al planeta a més cohesió social. Ara, per desgràcia, tornem a estar en una situació d'emergència continental. Més de 100.000 morts pel virus, centenars de milers de malalts i una gran recessió a la vista. La resposta a tot això, com en la difícil postguerra, ha de ser més Europa. Diu Zweig, en les seues memòries, que tota ombra és, al cap i a la fi, filla de la llum. L'Europa actual és filla del segle de les llums, una decantació dels valors il·lustrats que han forjat la nostra societat: la llibertat, la igualtat, la fraternitat. Per a tantes generacions de valencianes i valencians, Europa ha estat sempre l'esperança d'exportacions agrícoles i de turisme, de democràcia i feminisme, de cultura i modernitat. I ara, entre tantes ombres, ho continua sent. Europa ha de ser el pont entre el nostre ahir, el nostre avui i el nostre demà. Com? No sent indiferent i fent allò que faci falta. Així dissiparem les ombres que ens envolten. Així construirem un món de demà, més just, més lliure, millor. Moltes gràcies a totes i a tots i bon dia d'Europa.